Aquest és l'adhesiu que llueixen 153 establiments comercials del barri del Raval de Barcelona. Tots ells participen a Temps Raval, una nova iniciativa desenvolupada en el marc del Pla Argent i el Raval Cultural per donar a conèixer la cultura i la història del barri a través del sistema de codis QR que hi ha instal·lats a les portes dels comerços. Aquestes 153 botigues són ambaixadores a través d'aquestes etiquetes del QR de difondre aquests punts d'interès i, per tant, amb qualsevol smartphone, no?, col·locant-lo a sobre de la imatge QR, doncs et donarà la informació històrica del punt d'interès, les anècdotes, etc. En total s'han triat 25 espais emblemàtics, entre els quals destaquen el conjunt de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, la Capella de Sant Llàtzer i la Font de Santa Eulàlia o el Convent dels Àngels. A l'hora d'escollir aquests punts, el que s'ha buscat és que fossin un eco poderós entre tots d'aquesta trajectòria des de la prehistòria, des del neolític, fins avui mateix del Raval. I en aquest sentit hi ha un equilibri que permet anar resseguint a cada punt aquests vestigis patrimonials i anar situant el Raval en el context de Barcelona. Aquest itinerari es podrà fer a partir de novembre amb un guia. En total s'han programat 6 rutes, les quals s'han dividit en dues temàtiques, l'època medieval i la industrial.